Això no és una manifestació pacífica. Això no és un moviment d'indignació. La policia ha actuat al límit, perquè havia d'actuar, perquè si no la policia no actua. Desordre públic, resistència a l'autoritat, danys i lesions als agents de l'autoritat, desobediència... En este momento garantizando que pueda haber una movilidad por parte de los operarios que están procediendo a la limpieza de la Plaza Cataluña. Compta-lo, compta el 3, compta el 3 de compta l'1. Endavant per comptar el 3. No cal entrar en discussions, no cal entrar en discussions. A I-20 comencem el desallotjament. Estem aquí pacíficament, vale? Tranquils. No ens peguis, no us pagueu, tu! No us pagueu! No us pagueu! No estem fent res! No em peguis! No em pots pagar! Identifica't! La reacció que s'ha donat només quan s'han vist atacats en la seva integritat i que impedien el normal desenvolupament de l'operació, doncs ha estat l'adequat des d'aquesta perspectiva, repeteixo, de primer seny. Després cautela i prudència. I al límit, contundència. Però la contundència sempre la intenten evitar. A partir d'aquí doncs, s'han produït diferents situacions en les que doncs, la policia ha hagut d'intervenir. Repeteixo, en tot moment, responent, mai prenent la iniciativa, doncs a la situació de ja una certa violència per part d'algunes de les persones. O no us traurem d'aquí. Comencin a fer servir. Per informar que en aquest moment hi ha un grup de gent que seu al terra, a tot just a la banda nord de la plaça Catalunya, banda nord de la plaça Catalunya. ¡Vamos a la carrera! ¡Que no seguin, dragón! ¡Que no seguin! ¡Carrera, dragón! ¡Carrera, dragón! Thank you.
0, Dragó 0. No pot dispersar aquest grup que tenim davant del Banesto, accedint des de la zona de passeig a Gràcia? Disparant pilotes, estem disparant de tots. Estan fent, no podem fer res més, no podem disparar amb un joc real. Està per aquest pegador, oi? Està per patar? Està per patar aquest pegador? La por és el que ells ens volen imposar, no?, amb aquesta repressió.